nosaltres continuem. I ara anem a donar l'enhorabona i la benvinguda a les falleres majors electes d'Alzira, les que són les falleres majors del 2020, així en Alzira, com és Alba Carrió, fallera major, i Clàudia Dols, fallera major infantil d'Alzira, recorde, altra vegada, recalque, del 2020. Com estem? Molt bé. Benvingudes i enhorabona. Gràcies. Felicitats. Bueno, contem-me un poc, perquè d'això fa escassament una setmaneta, no?, que fóreu elegides les falleres majors per al 2020. Per què comencem? Vols la més menudeta? Vale. Sí, vale. Pues conta'm, tu volies ser fallera major d'Alzira. Per què volies ser fallera major? Contamos. Pues perquè era un somni per a mi, val? I quan jo l'any passat vaig, bueno, este any, vaig ser fallera major infantil de la meva comissió, de la falla al parc, i pues quan cremaré la meva falla, pues jo encara tenia ahí un cuquet a la panxa que me dia que volia ser algo més. Entonces, jo li ho vaig dir als meus pares i vaig insistir molt i al final me presentaré a fer el major infantil del Ciro. I així és, que va ser la setmana passada quan vos elegiren. Este cada setmana passada, no, l'altre. Sí. Quan vos elegiren. I tu, Alba, contamos... Si sempre has tingut aquestes ganes de ser, aquest somni, no? Sí, jo sempre he volgut ser fallera major. Quan acaba la lecció sí que me'n feren entrevistes aixina i tal. I jo vaig contar aixina com tipus anècdota que havia sigut antes fallera major d'Alzira que de la meva comissió. Perquè ho havia intentat diversos anys, però no així perquè és molt nombrosa. I la teva falla és? Classe major. Crec que és la més nombrosa d'Alzira, crec. Si no m'equivoques. Granes. Granes, n'hi ha molta gent. I això ja ha sigut antes del Cira que de la meva comissió. I tinc moltíssimes ganes de començar. Home, és el puesto més alt al que pot aspirar una fallera alcirenya, no? Aleshores, estic molt contenta. Però continuaràs en aquest cuquet, en aquest somni de ser fallera major de la teva comissió? Sí, sí, jo encara vull ser fallera major de la meva comissió, encara me queda. Encara estàs ahí. Clàudia, contamos com va ser aquest moment en el que, perquè éreu tres candidates, en el que diuen el teu nom. Pues jo estava supernerviosa, entonces jo és que quan me digueren, quan digueren el meu nom, jo pues no m'ho creia. Estava ahí encara que vas tardar un poquet en... Reaccionar. Li diem, Clàudia, t'han nomenat, i estava així, no? És que no, claro, quan te nomenen t'has queixir, o sea, donar un passet per acabant. I Clàudia es va quedar així i mirava les dues i diuen, i estava pensant, No, dit, no se m'ho ha dado ningú. No, jo és que no m'ho creia perquè estava ahí supernerviosa i de repente diuen Clàudia. I tu esperaves a que claro. Digueren també els altres noms, no? Pensaves que anaven a nombrar-vos a les tres una altra vegada. Clar, i jo allà estava... Vas tardar, hasta que m'ho digueren. Ella va dir, no és ningú, no m'han dit a mi, vaig a ficar-me davant, però no s'ho crea, no? I ploraràs un poquet. Sí. Perquè t'havien vist ahir, que estaves plorant, vinga el plor. Sí, antes de dir les paraules me vaig emocionar. Ai, és que és el que diu Alba, que és el càrrec més gran que una fallera alzirenya pot aspirar. I ho eres, en 9 anyets que tens. Sí. Bueno, per ser parlant d'anyets, que este diumenge és el teu... El meu cumpleaños. El meu aniversari. Tens el millor regal que pot tindre una fallera, no? Sí, enguany també m'ha graduat. Mira, el dia que em diguin que era l'única candidata, perquè n'hi ha una altra xica, però sí que es van decidir quedar-se en l'acord. I, clar, me vaig quedar jo com a única candidata. Però pues, aquest dia va ser el dia després me graduava jo de dret. Va vindre tot junt. Eres advocat? Sí. Ah, mira que bé. Ja ho tens tot ara, ja descanses aquest any, és per ser fallera major. Enguany per ser fallera major. En canvi, és que estava fent dues carreres, em queda un any d'una altra carrera, però me la vaig aprendre així, una vegada en calma. Quina és l'altra carrera? ADE, Administració i Direcció d'Empreses. Ara és estudiar carreres, quan més millor. Abans no, abans entrarem en seguida a treballar, no, però ara la gent la veritat és que està molt preparada. Però aquest any és per tu perquè me comentaven des de premsa que tindreu uns més de 200 actes. Sí. Així que prepareu-vos a partir de què vos presenten, perquè ara sou electes.
Estem veient com va ser el moment de que vos elegien. Què sentires tu? Jo la veritat estava molt nerviosa perquè encara que sabia que era l'única candidata, necessitava encara així el suport dels presidents. 17 més 1, 18 vots, sí, no? Sí, la meitat més 1. Mai havia passat que no l'haguessin votat, no? Però sí que estava nerviosa i estava també nerviosa perquè volia fer-ho bé. O sigui, era els nervis de dir, vull que em visga bé el discurs i fer-ho bé. I la veritat estava molt nerviosa. Després sí que estava molt contenta, però no vaig viure com... Era com que te ve tot de col per tots els puestos i no vaig disfrutar com jo creia. El dia després, quan vaig alçar, sí que estava ja supercontenta, no m'ho creia. És més, em vaig alçar i dic a ma mare, m'ha alçat i dic, no sé si ha passat o si no ha passat. Ha sigut un somni. Sí, no ho sabia. La veritat que el dia després sí que estava millor que el dia de l'elecció. Una cosa rara, perquè li vaig dir, estava, de moment pensava i dir a ma mare, quan me nomenen vaig a plorar un muntó, gens. O sigui, va ser tot el contrari del que jo em creia. Això sol passar, no? De que t'esperes unes coses, però no sabem mai els humans com anem a reaccionar. I ara què? Perquè ara, bueno, a partir de octubre, novembre, quan se fa aquesta exaltació, la presentació, el nomenament és primer, no? Nomenament. Després està l'exaltació de les falleres majors, i ahí sí que ja vos espera tot un any per davant. Com ho esperes tu, Clàudia? Jo passant-ho superbé junta la meva cort i en Alba, i amb moltes emocions, i que mai oblidem aquest any. I qui formarà la teua cort? Ho saps ja? Suposo que les dues altres candidates, no?, infantils que n'hi havien. Sí, també s'han quedat. I saps algú més? Sí. Sí, és que les de la meva cort n'hi ha algunes que han sigut en el 2019 fallers majors infantils en mi, de la seva comissió. Això està molt bé, això està molt bé. Així anar, continueu juntes totes. Sí, i a les altres, pues, a les altres no les coneixia, però ja ens hem fet amigues i tot. Claro, ha viscut algo molt important. Les bueno, però també una que la seva germana... La meva germana és component. És que la meva germana es presentava també. Jo no va ser fallera major infantil en mi, però sí que la coneixia perquè va al meu col·legi. Ah, doncs pues mira. I les teues? Jo coneixia dos. Els altres no, però és que han fet en seguida molta lliga. El divendres, bueno, així en així estem en festes i ara són el rally. Ara és el rally. I sí que anàvem les dos, o sigui, la meva cort i la d'ella, a les playbacks i després per la nit també ens quedem un ratet. La veritat és que han fet molt bona lliga. No sé, jo estic molt contenta amb el meu acord, de veres. Aprofiteu perquè este any de festes és l'any de gaudir, perquè ara podeu gaudir de tot perquè encara no teniu responsabilitat. L'any que ve sí, però ara no. Però sí que aneu juntes, no? Tens per a conèixer-vos millor. Sí, exacte. Igual, avui a les 9 també han quedat per sopar i a estar allà un ratet. Les dos, les majors i les infantils. Ah, mira. Doncs sí que estem fent lliga. Aprofiteu-se, sí. Que aneu a les majors. I així no us deixin els papis, no? Quants anys de fallera tens, Clàudia? Jo soc fallera des de que vas néixer. I quants trajes tens? Jo és que com he sigut fallera major, pues m'hi han fet dos i un corpinyo. Ah, i tu, Alba? Imagino que també eres fallera des de... Sí, des de que vas néixer. Jo tinc... Sis tratges, però perquè això, perquè com ha sigut de tota la vida, pues les faldes sí que me serveixen i pues, anar canviant el cos. Però jo tinc tratges, per exemple, de l'any de la comunió que encara me fique. I és això, canvies el cos i la falda té bé perquè com són trinxets que s'anaven enganxant. I s'anaven allargant i ja està. Sí. El teu aniversari és este diumenge. El diumenge. Bueno. I se m'ha anat la pregunta que volia fer. Sí, què espero d'este any? Pues jo espero, la veritat és que el que més espero és conèixer les festes dels altres pobles, tant de Castelló, perquè jo no les he viscut. O sigui, no m'he anat ni a les fogueres ni res. I damunt, enguany, ho veurem des de dins. O sigui, tenim la sort de veure-los en elles, d'estar en elles, de compartir les seues emocions. Aleshores, tinc moltíssimes ganes de conèixer les festes dels altres pobles. Que són molts. A més, fareu visites, sí. Coneixeu també a les falleres majors de València.
Sí, crec que a Múrcia també van. El dia que mos, va ser la nostra, el que mos elegirem, després anaren a Elda. O sea, que no paren. Van a un munt de puestos. Està molt guai. A mi és que m'agrada tot. Bueno, jo sé que este any, després de Falles, també hi ha un encontre de falleres majors de la comunitat de la província de València. En Xàtiva crec que va ser. Vull dir, estaven les falleres majors de València, totes. Les d'Alzira, estaven totes. Sí, sí. Que són actes que sols pot viure qui és fallera major de Exacte. La seva població en aquest moment. Sí, sí. I què te diuen les teues amiguetes, Clàudia? Que estan supercontentes de tindre... Bueno, és que encara n'hi ha amigues meues que no ho saben. Que no ho saben. Perquè sí. Com no estem ja en el col·le, perquè estem de vacances, pues, i no les he vist encara, pues no ho saben. Però les que les he vist diuen que estan supercontentes de tindre una amiga que és fallera major. I què diríeu a la Junta Local Fallera d'Alzira? A la Junta Local? Pues, jo li donaré les gràcies perquè sí que és de veres que han coincidit poc, perquè no han tingut relació amb tots ni han pogut conèixer-les a tots perquè és molt gran i no han tingut encara l'oportunitat ni el temps. Però sí que és de veres que en l'acte de l'elecció estàvem molt nervioses i estàvem tot el rato apoyant-nos, donant-nos el seu suport i la veritat que a mi per lo menos me va calmar més. De veres, si tenen un suport ens superbé nosaltres, tenim algun problema, algun dubte. I a vegades pensé, diran, què pesa soc? Perquè pregunto moltes coses però perquè necessito saber-les. I me contesten sense cap problema, estan ahí per a tot. O sigui, jo m'agradaria donar-les les gràcies. I tu, Clàudia? Jo també li donaria les gràcies perquè també, com ha dit Alba, el diumenge jo estava super nerviosa per si ho havia fet bé o mal. I jo m'estaven dient tot el rato que me ficara tranquil·la, que ara ja que ho he fet superbé i que ara ja està. Ara ja està. Ara ja a esperar, a gaudir aquest estiu i a esperar a que vinga aquest nomenament vostre. Sí. Alguna cosa més que afegir? No, no m'ho diré. No. Que estem molt contentes en les corts. És que de veres estem supercontentes perquè estem tan acoplades. Jo no m'ho pensava que ens acoplaríem tan ràpid. I la veritat és que estem fent molts plans. Damunt també hem quedat, o sigui, jo ja he parlat amb les falleres majors de totes les comissions i anem a quedar també en agost un dia per a conèixer-nos i tot. La veritat que superbé, superbé. Bueno, i ara, quin acte espereu en més gana d'aquest any que ve, del 2020? Jo, el dia, a veure, jo tots, però el que més, el dia de la crida. Perquè veure com les falles majors diuen que ja estem en falles, pues això. Tu ho has assajat, això? No. Tens que assajar-ho, eh? No, o què? Sí? No, encara queda. Encara queda, encara queda. Jo més ganes espero la programació, perquè tinc moltes ganes ja de que siga l'oficial, mos piquen la banda, però el que tinc ganes de fer és la crida. Bueno, jo crec que totes el món, falles, jo no? Crec que totes les falleres volen parlar des de la casa consistorial i donar pas, no? A les falles i tal, inici. Bueno, hi ha molts moments, com és el nomenament, com és l'exaltació, com és l'ofrena també, la crida, l'ofrena, no? Sí, però com és el moment que totes les falles estan esperant, doncs és com una... com unes ganes compartides, no? És un sentiment que pots compartir en la resta de falleres. Ah, i després la setmana de les mascletades, què? També, no? Sí. És tot. És que a nosaltres ens agrada tirar petardos i tot, eh? Clar, és que n'hi ha tantes... Pues que no saps decidir-te per una. Bueno, ha sigut un plaer, enhorabona, benvingudes i a gaudir d'aquest any que vos espera per davant. Enhorabona. Gràcies. Gràcies.